És un retrat de moltes vides, de gent que tenia uns somnis quan era més jove i la vida et passa per sobre. I moltes vegades la pròpia vida et delimita els teus espais de futur i arriba un moment que ja no hi pots fer més, no? I llavors la vida et passa per sobre. Però com aquesta obra passa, sempre hi ha una segona oportunitat. Estic molt content per l'equip, molt content pel Sergi Pompermayer, perquè són obres meravelloses, totes les que ha escrit i les que escriurà. Són obres que estan plenes de vida, amb personatges que són un gust transitar amb ells, perquè això és molt important, perquè es poden explicar grans coses, però a vegades ens oblidem de la carn que les explica, no? I aquestes obres estan plenes de personatges amb una vida preciosa i amb un recorregut preciós. Ens ho estem passant terriblement bé i penso que tots els processos d'assajos es mereixen ser un homenatge al propi teatre. Trobo que les obres més boniques són les que es treballen bé, les que s'assagen bé, les que hi ha confiança, complicitat, bon rotllo, amor, molt d'amor, i trobo que aquesta peça està plena d'això, no?